Próxima estación. Next station. Zona Franca. Tren dirección a. Tren dirección a. Train to. Zal Riuwee. Sí, no sé si era famoso al final. Y después veo que afuera del aeropuerto. Se lleva el correo. Anaven per l'altra via. Vale, però vull dir que ja vam caminar per aquí sota. Sí. Està bé perquè per sota n'hi ha el passeig. Después aquí con mi topino así. De frente no con la Eso deben ser cables. Así que és un desvío. Sí. Como es un empalme de raíz. Un empalme de raíz. Sí, es un empalme. Próxima estación. Próxima estación. Next station. Port comercial La Factoria. Això és la dilatació. Tren dirección a. Verano y Tren dirección a. Train to. Zal Riuwee. No ho sé. Mira, el puerto. Sí que n'hi ha bombones d'aquelles, Abans només n'hi havia 3 del gas natural, ara n'hi ha un fotimer. Si aquí trobéssim un puesto per anar a pescar per aquí dintre, res. Tot això estava. Tot això estava. Ja fa anys que estava allà. Me quería grabar el cambio de agujas. Jo he pescat amb el de rellotge, Solo i a Portacoeli, a Vall de Tot. quería grabar el cambio de agujas. Per les vies la corrent no passa. O sigui, per dalt va una fase Sí. i de les vies surt la corrent de massa. Mira, aquí n'hi ha una. A cada estació n'hi ha una. Próxima estación. Próxima estación. Next station. Ecopark. Cruce comercial. Ara veurem què és Tren Zal. direcció No sé a. què és Zal. Tren dirección a. Train to. Zal Riuwee. No em nota, per això l'empalme. Dices que no faltaría. Los ojos y la lengua. És el final. Sí.
continues. Això sembla que continuarà, eh? No, que no és el final és el següent. Ah, és la següent. És la següent, Mm. l'última. Això deu ser el del port, que no sé què. Vale, gràcies. De res. Pues el meu net, quan ho van inaugurar, li va fer molta gràcia que no hi hagués ningú aquí. El constructor està aprovat que amb aquell accident del metro va tindre abans d'un pa que no va minorar la marxa. Si hagués sigut hagut sensor, El de València. i el de la Próxima Coruña d'Àvia estación, també próxima va estación. agafar una Next curva station. molt Sant Riu Vell. Final de trajecte. Si us plau, baixeu del tren. Final de trayecto. Por favor, bajen del tren. End of the line. Please leave the train. no va quedar aquí. Si està tot tapat, no podrem veure res. Pues el mar no crec que quedarà molt lluny d'aquí, no? No sé si es veu l'aigua del port aquí. Bueno, l'aigua del port és una cosa i l'aigua de la platja és una altra. Pues aquí s'acaba. Sí. Sembla que hi ha un amortidor, per si no apareix. Sí. Como los camiones, ¿sabes lo que hacen los camiones? En las baixadas, tot allò ple de grava, un puesto de grava. Próxima estación. Next station. Ecoparc. Tren dirección a. Tren dirección a. Train to. Collblanc.
cadena de comentarios. Seguro. Próxima estación. Next station. Actuació la factoria. Tren dirección A. Tren dirección A. Train to Collblanc. Ahora no me digas que queda, ¿eh? Olimpia posiblemente lo que decía la chafalea. Próxima estación. Next station. Zona franca. Tren dirección A. Tren dirección A. Train to Collblanc. Próxima estación. Next station. Foc. Tren dirección A. Tren dirección A. Train to Collblanc.